Tenia ganes Rafael Nadal de tornar a passar-s'ho bé jugant al tennis i ho va fer el dia que tornava un dels seus escenaris preferits. Adeu Madrid, benvingut Roma. De la terra italiana, el mallorquí n'ha sortit guanyador 5 vegades. Concentració a l'inici davant Mayer. El número 24 del món va veure impotent com Rafael Nadal desplegava el seu ventall de cops des del principi. Trencament per començar i punts des de tots els costats imaginables. En poc més de mitja hora, el primer set era el sac, 6-1 per al mallorquí. Sí que es verdad que el primer set ha estado muy bien, ha jugado muy sólido, cometiendo muy poquitos errores. Al segon set va allargar el partit. Mayer va guanyar el primer joc i va agafar aire tot recuperant-se de l'exhibició al primer set de Nadal. S'intensificaren els atacs i el mallorquí semblava haver-se encomanat de les presses per acabar el partit. Amb el segon set empatat a 5, Nadal va dir prou amb un trencament oportuníssim que va posar el punt i final a una més que convincent actuació de Nadal. Pero bueno, Mayer es uno de los jugadores que realmente son complicados, ¿no? Y después de cometer un error en el primer juego del segundo set con el breakpoint, que la quise cambiar el paralelo y me equivoqué, se ha convertido en un partido muy complicado y hasta el 5-5 no he podido hacer el break y después me ha costado en el 5-4 el 6-5 para cerrar el partido, pero bueno, lo positivo es que solo he sufrido en este último juego. Amb bones sensacions, Rafael Nadal afrontarà avui hora baixa els vuitens de final contra Marcel Granollers.